Ja fa un any que Nou Barris va recuperar un dels espais més emblemàtics del districte, el Castell de Torrebaró. En aquest temps, el punt d'informació ha rebut més de 2.500 visitants i més de 11.000 persones n'han pujat al mirador. És el cas de l'Eulàlia, que avui per primer cop ha accedit a dalt del castell. Hem vingut carenant per aquí, hem fet el turó de la Segarra i el de les Roquetes, hem vingut per aquí darrere i aquest camí que baixa. I ara tornarem per allà, o sigui, farem una ruta. Aprofitem de visitar llocs macos i fem la ruta caminant. Coincidint amb l'aniversari de la rehabilitació del castell, s'ha editat un mapa amb 2 itineraris per la serra propera, els quals estaven en desús. Hem recuperat aquests 2 itineraris, els hem ben senyalitzat i aleshores hem creat un desplegable en què indica, per una banda, hi ha informació sobre el castell, informació sobre el parc de Collserola i també tota la ruta d'aquests 2 itineraris que es poden fer i que són circulars, comencen i acaben aquí en el castell. En aquest primer any, el castell ha ampliat tant els horaris com l'oferta d'activitats. En breu s'organitzarà fins i tot una matinal per observar la fauna propera. Abans, però, es farà la primera caminada popular pel castell, una de les activitats per celebrar l'aniversari aquest diumenge. El mural és l'únic que queda dels horts comunitaris de les Roquetes. Un grup de veïns i el casal de joves del barri el cultivaven des de fa 2 estius, gràcies a un acord amb el propietari del solar abandonat. Però ara aquest propietari ha venut el terreny i en pocs dies els joves s'han hagut de netejar el solar. Hem hagut d'arrencar les plantes i tot i es veu que no hi ha res aquí. I els veïns passant i dient què passa aquí? No, que ens fan fora i tothom, ai, quin greu que en sap, no sé què. A més, sempre passaven gent gran i nens petits que et posaven a ajudar-te i no sé, la veritat és que jo crec que això és el que trobarem més a faltar, sobretot la comunitat que es feia i la gent del barri que coneixies. L'experiència ha estat tan positiva que ara els joves busquen un altre espai al barri per reemprendre els horts comunitaris. Fins al 26 de novembre, el tram final del carrer del Pla dels Cirerers estarà tallat al trànsit. S'està urbanitzant i dotant de serveis els habitatges de protecció oficials situats al costat del Mercat de Montserrat. Un cop acabin les obres, aquest carrer passarà a ser de doble sentit de circulació entre els carrers de Can Preciós i el Port de la Selva per donar accés als veïns amb pàrquing. A canvi, però, es perdrà l'estacionament de superfície. La Biblioteca Les Roquetes tanca temporalment fins dimarts 17 de novembre per tasques de manteniment. Uns operaris estan donant una capa de pintura a les parets de l'equipament. Mentrestant, els usuaris poden tornar els documents en préstec a qualsevol altra de les biblioteques de Barcelona. Aquesta pot semblar una palmera convencional, però no ho és. Si obrim la imatge, veiem que és la palmera més alta de Barcelona i, segons asseguren, també de la península. Pertany a l'espècie Washingtonia robusta i fa 27 metres d'alçària. Tot i això, pot passar desapercebuda de tan prima que és i per la ubicació. Tot i ser una palmera originària de Mèxic i Califòrnia, no cal anar fins allà per trobar-la. La teniu al pati del darrere de l'antiga masia de Can Verdaguer, que actualment és un centre cívic. No se sap quants anys tenia quan es va plantar en aquest jardí, però es calcula que ja té uns 120 anys d'antiguitat. Malgrat la seva edat i a diferència d'altres espècies de palmeres, es conserva en un estat de salut perfecte.